cada vegada són més nombroses les iniciatives d'entitats socials i veïnals que donen resposta de forma col·lectiva, solidària i compartida a les necessitats de cura a diferents barris, ciutats i pobles de la província de Barcelona. Una iniciativa comunitària de cures és una associació entre persones que, perquè són veïnes d'un mateix municipi, tenen interessos compartits, tenen una motivació ideològica o tenen una necessitat compartida que no poden satisfer a partir de els recursos que tenen de proximitat, s'associen per proveir-se d'un servei i es genera un vincle de pertinença i de relació que els ajuda doncs, des de autoorganitzar una cooperativa de serveis per persones grans, a fer incidència de cara al municipi perquè tinguin més sensibilitat en una temàtica específica o simplement per practicar el suport mutu entre iguals i anar recreant aquest sentiment de pertinença i de comunitat. Les entitats de voluntariat fan també una tasca molt important en l'acompanyament i la cura de les persones. En aquestes entitats, moltes persones grans fan de voluntaris i voluntàries. És una manera de posar en valor els seus coneixements i experiència i també de mantenir-se actius i actives. Soc voluntària d'Amics de la Gent Gran des de fa 8 anys. I amb la meva persona gran, la que acompanyo, he passat moments molt durs per ella, molt durs. Llavors, estar al seu costat, escoltar-la, fer-li costat al sentiment de soledat que ella té, és molt, molt important. Jo dono molt poquet, però quan parlo amb ella i la mires als ulls i l'escoltes, amb ella se li il·lumina la mirada. Si camines sol, segur que aniràs més ràpid, però si vas acompanyat, segur que arribaràs més lluny. Encara que triguis més. Hola, bona tarda. Passa, passa. Les persones que ja som, tenim una certa edat, o molta edat, com jo, que en tinc 90, tenim que seguir sent persones actives, convençuts de que som capaços, que som ciutadans de plens i que tenim capacitats que tenim que fer servir. I surto encara que sigui a buscar el pa, encara que sigui, però m'activo, em moc i miro de com puc ser, seguir sent útil a la societat, com puc portar aquest envelliment actiu que, com dic, és millor si ha començat a edats primerenques, però que tenim que seguir mantenint al llarg de tota la vida. La cura és, en definitiva, un dret universal i una responsabilitat de tothom. I és també una oportunitat d'establir relacions entre persones de diferents edats i entre veïns i veïnes, és a dir, de fer de la cura un valor de la comunitat.